Action. Què tal? Bé. Com et dius? Ollane. Ollane, digues aquí. Molt de gust, posa't amb junts. Una altra càmera, això és per mi? Sí. Res, aquí tens la família. Hola, família. Hola. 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 Hola, iranos. Hola. Com va això? Hola. Va, faig una foto, Iran, que surt per junts. Com vol? Va, una mica d'energia ahí. Algun comentari que vulguis fer, una mica? Les últimes paraules. Estimo molt la meva família. I no va amb mi.
vegades sota les perilludes. Fantàsticament bé. Molt bé, vinga. Bueno, una foto, va. Bueno, merci, eh? A tu. Fins la pròxima.